Moltes gràcies, director, subdirectora, il·lustres ponents. Crec que avui és un plaer estar aquí present. Crec que tenim un auditori reduït, però com la confitura, en el pot petit estarà l'essència. Apostàvem abans de si era participativa, si seria participativa o no la sessió, i n'estem convençuts perquè si esteu aquí, almenys a la meva opinió, és perquè aneu una mica més enllà de la reflexió del nostre dia a dia en termes d'administració de justícia, del que seria la part més de gestió ordinària, quotidiana, complexa, complexíssima, que moltes vegades ens impedeix fer aquella visió, aixecar-nos per sobre de les herbes i mirar allò que ens va distingir la condició humana, no? de l'evolució com a éssers humans, aixecar-nos un dia, posar-nos en dos peus, mirar cap amunt, doncs és el que crec que ens facilitarà una mica, no ja el debat d'avui, les reflexions, sinó l'anàlisi de tot el que s'ha parlat i de tot el que s'ha escrit també en relació a aquesta qüestió. Una de les primeres coses que a mi m'ha sorprès quan he entomat aquest repte, jo porto escassos 9 mesos al front de la gerència territorial, sóc advocat, sí, però no m'havia mogut en termes d'administració de justícia ni al departament. Vinc del departament d'empresa, precisament. Per tant, em fa especial il·lusió la xerrada d'avui perquè, evidentment, des del departament, juntament amb Economia, màxim responsable de la dinamització de la promoció i de l'ordenació econòmica del nostre país, doncs trobo que tenim una xerrada de confluència. I per tant, m'ha fet especial il·lusió als companys, en Gabriel, que vull agrair sincerament, i a la Yolanda, doncs, que pensessin en l'oportunitat d'aquesta xerrada. I el que us deia, llegint i analitzant, la meva sorpresa ha estat veure que realment aquesta reflexió, que per nosaltres potser aquí és novedosa, ja hi ha hagut molts professionals des de diferents àmbits. La Dora, ara comentàvem, perquè crec que tots hem coincidit amb uns documents que realment són notables, del Col·legi d'Economistes, del Consell General dels Col·legis d'Economistes, que s'hi ha reflexionat, però també han reflexionat els propis professionals i operadors del dret. Hi ha unes jornades, les 26a jornada a Màlaga, octubre de 2016, de jutges degans, jutgesses deganes, d'Espanya, que fan unes reflexions de la modernització de l'administració de justícia i també entren en elements claus d'incidència i de condicionament del model institucional de justícia en el marc econòmic d'una societat, d'un país, d'una comunitat. Evidentment, des de l'òrbita del dret, és curiós que aquesta visió polièdrica doncs, acaba concentrant des d'un punt de vista teòric doncs, un cert interès en la matèria. Això no és una entelèquia. No és una entelèquia, ni tampoc com en ocasions en alguna ocasió fins i tot hem tingut l'oportunitat de llegir una contraposició del que és l'eficiència econòmica versus la garantia del dret fonamental. Bé, clar, és que ja estem aquí pensant com ens podem estalviar diners, per tant, qui al final sortirà perjudicat és el ciutadà, és la persona, és l'usuari, diguem, en definitiva és l'administrat amb un menysteniment dels seus drets. No, jo crec que una de les conclusions almenys de l'obsessió que d'ençà que m'estic preparant aquesta petita xerrada tinc, és que és el contrari. És que són, com hem dit a la piulada, dos cares de la mateixa moneda. Eficiència i eficàcia van de la mà i han d'anar necessàriament de la mà. Des d'aquest punt de vista, el marc teòric, i fixeu-vos que fins i tot he llegit una cosa tan fantàstica, no?, com la doctrina canònica del paper de la justícia en l'activitat econòmica. Ja hi ha una doctrina canònica. Fixeu-vos si el tema ha estat o no reflexionat. Hi ha uns axiomes, uns elements claus i uns factors. El model institucional general d'administració pública particular de l'administració de justícia condiciona i molt l'ordre econòmic i l'activitat econòmica d'un país. I això ara no entrarem en el debat, jo em quedo aquí, perquè aquest, des del punt de vista canònic, és indiscutible. Per tant, aquest és un primer graó que ja hem superat. A partir d'aquí, quin és l'impacte fonamental del sistema jurídic? I el sistema jurídic el composa l'ordenament jurídic, un ordenament jurídic que ha de ser clar, que ha de ser senzill, que ha de ser mínim en qüestió d'allò que en diríem el mínim indispensable,
i que en definitiva ens porta al concepte consagrat per la Constitució, o un concepte, diguem-ne, de dret fonamental, que és la seguretat jurídica. Però la seguretat jurídica també requereix una garantia del compliment d'aquest ordenament. I això és el que anem a parlar avui fonamentalment. Requerim un marc jurídic estable. Això també és veritat, en el sentit de seguretat jurídica. I l'estat espanyol és un estat especialment amb l'ull de l'huracà en quant a la profusitat legislativa. Tenim una tendència a legislar, a legislar i a legislar i a legislar. Fins a tal punt que al final ja no sabem què hem legislat i hi ha autèntics esforços. Jo, com a funcionari de l'administració de la Generalitat de Catalunya, doncs el primer any portava, sí, en el departament d'empresa, devia ser el 2008-2009, i un dels primers acords de govern que em va xocar va ser un acord de govern per derogar normatives. Derogar, però que ja no estan derogades. No? Preguntes que la norma, no? Tu surts de la carrera, no? Tens el teu, que totes les normes no porten una disposició derogatòria, no? Però resulta que aquelles derogacions, no? Tàcites, no? S'entiende derogada, no? Toda norma que contradiga, no? La presenta disposició, pues fa que hi hagi un conjunt d'ordenament jurídic realment confús, de dir s'aplica, no s'aplica. Jo crec que en això, permeteu fer un parèntesi i una falca, crec que la Generalitat de Catalunya està fent un esforç extraordinari en matèria, diguem-ne, de simplificació i de síntesi de normativa jurídica. Permeteu que faci una mica d'autocomplaença, fins i tot, o publicitat. Per què? Doncs perquè realment, i us ho puc dir per experiència, no en el Departament de Justícia, però sí en el Departament d'Empresa, ja fa uns anys no es pot proposar l'adopció, l'aprovació de cap disposició de rang, de cap disposició normativa de caràcter general, si no va acompanyada d'una derogació, com a mínim, decret, per entendre'ns. A partir d'aquí jo crec que sí que s'està fent un esforç de simplificació, però malgrat això és reconegut per diferents experts i per la sensació general, i evidentment aquí també doncs, els operadors jurídics i fins i tot l'empresa ens ho podrà ratificar, que vivim en un país amb un excés de normativa. I això directament lliga amb un concepte que és la litigiositat. És a dir, quan nosaltres tenim un ordenament confús, el ciutadà, l'empresa, tendeix a enfrontar-se més. Perquè evidentment els contrapunts, les perspectives dissenteixen respecte a quelcom que no està clar. Si una cosa és 2 més 2, 4, doncs home, tu pensaràs per reivindicar davant d'un jutge que és 5. Però si no saps si és 4 o és 5, doncs ho provaràs. A partir d'aquí, un concepte molt clau, que lliga eficàcia i eficiència. Des d'un punt de vista de dret fonamental, parlem que el ciutadà, en termes de tutela judicial efectiva, té dret a un procés, a una resolució en termini raonable. Aquesta és la clau de volta. Termini raonable. Per què? Perquè en termes d'eficiència ho convertim en termini òptim. Ja no ens conformem amb el termini raonable, sinó que cerquem el termini òptim, que evidentment serà més que raonable. I per tant, satisfarà l'interès legítim del ciutadà, de l'administrat, de l'empresa que acudeix a demanda de l'administració de justícia a obtenir la tutela corresponent. Ja entrarem més en aquesta qüestió perquè intentarem ara seguir amb aquesta síntesi. Un terme molt que m'ha sorprès en estudiar la litigiositat, perdoneu, i que torni, és l'estat espanyol dels països OCDE, de l'Organització per la Cooperació i Desenvolupament a Europa, està al tercer de la cua, estem al tercer de la cua, només superats per Rússia i Txèquia. La litigiositat tindrà molts factors i també els comentarem, però evidentment un excés de litigiositat és un factor perjudicial des d'un punt de vista de l'eficiència de l'administració de justícia, perquè tendeix al col·lapse, tendeix a la no resolució en temps raonable i, per tant, afecta negativament l'activitat econòmica. Ja entrarem. Però, escolta, activitat econòmica, en què estem afectant a l'activitat econòmica? Quins són? Pues, escolta, anem a desgranar elements de l'activitat econòmica que es veuen absolutament i clarament incidits per l'eficiència en sentit positiu o ineficiència de l'administració de justícia. Primer, la reducció de costos.
econòmics, però no només a l'empresa, és que és el propi ciutadà. I el propi ciutadà com a agent econòmic. A vegades parlem només l'empresa com a agent econòmic, però la ciutadà també intervé en la nostra economia, en el nostre dia a dia. Tot el procés, tota la jurisdicció civil i tot el nostre ordenament civil no deixa de regular, en molts casos, transaccions econòmiques entre particulars. Per tant, compte, perquè quan parlem de dilació de processos, al final estem extenent majors costos a les parts litigiants, ja sigui demandant o demandat, i per tant estem incidint negativament en el dinamisme econòmic d'aquesta comunitat, d'aquesta col·lectivitat. Com deia el director en la presentació, és un factor clau d'atracció d'inversió estrangera. Un país amb inseguretat jurídica, una societat, un estat on no es garanteix el compliment de l'ordenament jurídic, no és un país atractiu, o és un país menys atractiu, o és un element de manca d'atractivitat de la inversió estrangera. També és clau en la supressió de barreres d'entrada a l'activitat econòmica. Moltes vegades un ordenament jurídic complex, un sistema, una administració de justícia ineficaç i ineficient, suposa la impossibilitat d'emprendre iniciatives econòmiques, per tant també és un factor negatiu respecte a l'emprenedoria, i un factor també negatiu en quant a la circulació d'empreses o la decisió d'empreses de localitzar-se en un determinat espai i territori i col·lectivitat. Per tant, des d'aquest punt de vista, també és molt interessant fer l'anàlisi. I és una anàlisi que ha portat també la Unió Europea a incorporar en la seva agenda política l'eficiència econòmica o la modernització de l'administració de justícia com un element cabdal per assolir el mercat únic europeu. Per tant, ja veieu que ens estem aproximant a conceptes ja de l'entelèquia a la pràctica i a la praxi política. També és una garantia de competitivitat empresarial. Per què? Perquè les empreses que estan més capacitades per resistir i per assumir els costos econòmics derivats d'una administració ineficient normalment són les grans empreses. I la petita i la mitjana empresa, evidentment la microempresa, és la més perjudicada en termes d'ineficiència de l'administració de justícia. Per tant, suposa un desequilibri, evidentment, de competitivitat global, perquè les altres qüestions també afecten a la gran empresa, evidentment, però la gran empresa pot resistir millor aquesta ineficiència, cosa que a la petita i mitjana empresa la desallotja del marc econòmic. I aquesta també és una reflexió que la Unió Europea es fa en allò en l'acte del petit negoci, Small Business Act, que és una decisió de la Unió Europea, de la Comissió, aprovada cap al 2007. Crec on insisteix que ha d'haver una mirada permanent i constant de l'economia en clau de petita i mitjana empresa. Dinamisme del mercat immobiliari. Ostres, si afecta el mercat immobiliari. I ara que ve aquest... Volem especular més? No, no. Ara parlem del mercat de lloguer en particular. I parlem de les execucions de sentències. És a dir, no només hem de ser eficaços a l'hora de dictar i d'emetre resolucions judicials, sinó de fer-les complir i d'executar-les, que aquest és un gran decalatge, un gran tema pendent, no només i particularment a l'estat espanyol, sinó al conjunt de marcs de la Unió Europea. Per què? Doncs perquè desincentiva alhora el propietari de posar en el mercat de lloguer la seva propietat. I tenim proves, i aquí no cal que ens demostrin ni que ens ensenyin grans estudis, tots coneixem la situació perfectament, molt agravada en aquests moments a ciutats com la nostra, ciutats com Barcelona. També en relació al mercat financer i de crèdit. La morositat empresarial és un llast per la facilitació de crèdit, no només des de les entitats financeres, sinó des del punt de vista de la manca de múscul d'aquelles empreses que es veuen atrapades per la manca de solvència de circulant, per la morositat generada per altres empreses i que l'administració de justícia no atén de manera veloç i que pot estar, diguem-ne, anys amb situacions de dependència que, evidentment, col·lapsen la capacitat i la viabilitat econòmica d'aquestes empreses, que per si mateixes són absolutament viables, però per manca d'aquest finançament adequat esdevenen inviables econòmicament. Aquestes serien apunts i concrets. Si voleu, podrem desenvolupar cadascun d'aquests elements amb major abast, però a mi el que em sembla molt important, i no sé si m'estic passant del temps, puc, director? Sí? És aquest quadre d'indicadors. I per què l'hem posat ja aquest quadre d'indicadors? Perquè, escolteu, ara hem parlat d'un marc teòric i d'un marc fins i tot de discurs intel·lectual, podríem dir, o de reflexió doctrinal. No. Ara el que volem demostrar, o el que voldríem reproduir-vos,
disculpeu la compressió d'aquesta diapositiva, intentaré llegir-la i així facilito, és que les dues organitzacions i institucions europees de marc internacional, a les quals estem vinculades políticament, tant el Consell d'Europa com la Unió Europea, tenen a la seva agenda política l'administració de justícia com un factor clau de desenvolupament econòmic. El Consell d'Europa, evidentment per la seva naturalesa, pensem en el Conveni de Roma de protecció de drets civils i de drets fonamentals, és el nostre gran marc que ens permet apel·lar en el respecte i transcendir fins i tot els termes de la pròpia Constitució espanyola, és la que en el seu article 6 està parlant d'aquesta tutela judicial efectiva, la que està parlant d'aquesta imprescindible eficàcia de l'administració de justícia en termes de respecte i de protecció del dret fonamental de les persones a rebre aquesta tutela judicial efectiva, a que les coses es jutgin en termini raonable i s'executin en termini raonable. Això, fixeu-vos que entra de ple en l'agenda dels estats membres, política dels estats membres, a través de la Conferència de Ministres de Justícia Europeu de Londres del 2000. Entrem ja a cavall, segle XXI, i per tant entrem en una visió molt actual de com s'està enfocant l'administració de justícia. I entra amb la creació de la Comissió Europea per l'Eficàcia de la Justícia, amb un acrònim pervers, perquè és CEPEJ, seria l'acrònim, s'utilitza CEFPEJ, semblant a CEGFE una miqueta, però no confonem. CEPEJ, amb una resolució ja del Comitè de Ministres del Consell d'Europa per la creació d'aquesta comissió, que té l'encàrrec concret d'analitzar i de proposar mesures per a la modernització de l'administració de justícia, també en clau d'activitat econòmica. I aquí és on trobem la clau de volta. És aquí quan el CEPEJ, la Comissió Europea per a l'Eficàcia de la Justícia, en un dels compendis de bones pràctiques redactat i promulgat, aquí no tinc la data, però crec que és el 2015, aquest compendi ja parla del termini raonable, del pas del termini raonable al termini òptim, no només des de la vessant econòmica, sinó també des de la vessant del dret fonamental. Per tant, aquí és la clau de volta on eficiència i eficàcia es troben. I on no podem parlar d'eficàcia sense eficiència, no podem parlar, evidentment, d'eficiència sense eficàcia en l'administració de justícia. Però anem a l'organització ja política més determinant d'abast internacional per tots nosaltres, que és on estem inserits en el marc econòmic i polític de la Unió Europea, que també, cal dir-ho, la política de col·laboració de les autoritats judicials i l'accés a la justícia pels seus ciutadans ha estat un factor determinant des de la seva Constitució, igual que tenim el mercat únic, la col·laboració judicial ha estat un dels pilars de la construcció de la Unió Europea juntament amb la política agrària comuna. I aquí sí que hi ha una comunicació, és a dir, hi ha una decisió normativa de la Comissió Europea cap a una estratègia europea en matèria de justícia. Ja comença amb la digitalització. Dic, escolti, miri, aquí no hi ha modernització sense digitalització. Amb la creació del portal electrònic e-Justice, en termes d'informació i accés, l'e-Justice intenta ser la futura finestreta única al nivell de la Unió Europea per la tramitació de processos judicials. Anem bastant allò Star Trek, però segur que hi arribarem. I què és una de les qüestions, diguem-ne, també més importants? Doncs, home, que des del 2010 cap a l'actualitat, la Unió Europea, en totes les reformes estructurals proposades als països membres en els processos de rescissió econòmica, ha tingut en l'administració de justícia un element d'incisió clau, determinant. Per què? Perquè la conclusió de la Comissió Europea és claríssima. Les deficiències en el sistema judicial agreugen la rescissió econòmica. I, dit en positiu, una eficient administració judicial afavoreix la dinamització i el creixement econòmic, no només dels mercats membres, sinó de la reducció d'aquelles barreres que impedeixen l'assoliment d'una autèntica visió de mercat únic. Per tant, no estem parlant de polítiques reals. També, a partir de l'encàrrec de la Direcció General de Justícia de la Comissió Europea, ja entrarem, perquè crec que és molt interessant, ens parlem de teoria, però de la teoria hem de passar a la mesura. Tenim el quadre d'indicadors de la justícia, que CEPEJ, aquesta Comissió Europea per l'Eficàcia de la Justícia,
emet ja el 2013 i actualitza anualment. Actualitza anualment, ara en l'actual, que és del 2015, perquè és bimensual o bianual, perdoneu, no ha pogut, la del 2016 respecte al 2015, no podem tenir dades perquè l'Estat espanyol no va facilitar, i ho diu expressament, no va facilitar informació suficient. Per tant, diguem-ne, no només estem a la cua en termes de modernització, sinó també estem a la cua de presentació dels deures. Bueno, això també és per reflexionar-hi. Perdoneu, perquè jo sóc del PowerPoint i l'ús de... Quadre d'indicadors. Els hem agrupat en aquests... són diversos. D'indicadors n'hi ha molts. N'hi ha molts d'indicadors. Sí, tens raó. Val, parlarem després dels indicadors, perquè crec que tots els que estem... jo només em quedo amb una idea. Aquests són els grups, cadascun d'ells va desenvolupant. Si tinc oportunitat, també m'agradarà exposar-los. Però el que hem dit de l'agenda política, detectant l'anàlisi i la diagnosi, que és el que ha vingut a fer la Unió Europea i el Consell d'Europa, és molt important, i això enllaça amb una de les ponències clau que va haver el dilluns aquí mateix, és imprescindible la mesura d'anàlisi, és imprescindible l'avaluació. Això ho diu tothom, ja no només és en termes d'avaluació de polítiques públiques, sinó concreta de l'avaluació de l'administració de justícia. I aquesta avaluació, tots els autors coincideixen, i també els òrgans polítics europeus, coincideixen que ha de ser integral. És a dir, ha d'haver una anàlisi des de perspectiva de política pública pressupostària, d'assignació de recursos, de finançament. El tema de taxes judicials és molt important, també jo crec que el debat de tenir-lo, perquè també estem a la cua d'Europa, i aquesta és una qüestió que cal posar sobre la taula, i sobretot el funcionament d'oficines judicials. Què vol dir? Pues que hem d'analitzar el funcionament des de l'auxili fins al magistrat. No ens podem quedar en compartiments. No podem fer l'anàlisi per part del Consejo General del Poder Judicial de la productivitat dels magistrats, el Ministeri analitzant els letrats, la Generalitat de Catalunya mirant si pot, a través de les competències pròpies, incidir en com funciona l'oficina en sentit estricte, tramitadors, gestors, auxilis... No, no, la visió ha de ser global. I això ho dic perquè en aquests moments és un debat també que estem patint, en el sentit que hi ha una certa posició que la Generalitat de Catalunya, en exercici de les seves competències del Departament de Justícia en particular, pugui fer aquesta avaluació completa. A partir de l'avaluació hi haurien les mesures de correcció, són les conclusions, ja tindrem oportunitat de fer-nes, perquè aquí segur que sortiran N.000 factors que van en el sentit oposat d'una administració justícia, per tant, quines són les mesures correctores o les mesures que hem de prendre per facilitar un camí d'excel·lència a l'administració de justícia. I finalment, a mi m'agradarà també, quan tingui l'oportunitat, fer un repàs d'aquestes conclusions de les Jornades Nacionales de Jueces i Juezas de Canos d'Espanya, en Màlaga, 2016, perquè realment és curiós que des de dins de la professió també s'està reflexionant en aquest sentit. Ja està, i disculpa, director, per l'excés de...